Carlina! Te vaig dir que no telefonessis a casa. No ho faria si contestassis als meus whatsapps. Però i si la meva dona s'hagués posat, què passa? Hauria sabut la veritat i que oblidava que és un covard, que no s'atreveix a fer el que varen acordar. Recordes el que me deies quan m'estaves llevant la roba? Nina, no te passis. Estic decidit a estar amb tu per sempre més, Nina. Tot d'una que arribi a casa, faré les maletes i li diré a la meva dona la veritat. Ai, sí, me'n faria més ganes. Però bon, han d'aquí a Nati, no has de que la passi. No em veuràs, digue'm un dient. Així com li anava dient, el darrer model del seu vehicle té totes les prestacions. A més, en el nostre concessionari hi pot trobar totes les marques de vehicles del mercat. I ara què me dius? La tens a de vora, no és així? Exacte, sí. La tens molt a prop. On és ara mateix? Suzuki. I no sigui, en Ramon i a mi, us faria tanta il·lusió que veiéssiu passar els caps de setmanes. Ah, que sí, carinyo? Passa-me-la! Passa-me-la! Una merda! Vull dir, no és possible en aquest moment. Vinga, digue-li amb qui vas estar l'altre vespre. Vinga, covard, cucamolla, cabrito! Basta, no facis tant de renou. Vull dir, renou. Que per cert, pares estar bastant fluix. La veritat que en el llit deixes molt que desitjar. Alerta pel que dius, perquè el saxo és la meva especialitat. I amb el saxo no hi ha qui me gani, ho entén, no? Ja no tens culpa que el seu amo tingui un mini. No te serà tan fàcil desfer-te de mi. La regla se m'està retrasant. Saps què vol dir això? Que estic esperant un Clio. No me l'ubica Clio, M'agradaria tenir una nina. Tu quin nom li posaries? Mercedes, Mercedes. Vas dir que jo t'hi portava. Exacte, sí. Però en aquest moment és millor invertir en els models clàssics de tota la vida. Confessa que vares disfrutar com un loc el nostre darrer vespre. Sí, sí. Sí! Els amortiguadors veien fu! Les amortiguacions! Por carro! Vas dir que lo nostre anava en sèrio! Però si només vas a un canvi d'olis. Te necessit veure avui mateix! No es poden tornar a veure. Na Marta no se mereix, pobreta. I jo és que no puc destrossar la meva família. No fotis. No fotis, que s'ha adelantat la reunió avui. No, si jo te vaig dir que avui no podia ser. I doncs sí, aquesta casta de ficus necessita regar constantment, perquè si no, se mustia. Ficus? Quin ficus? El tens a de vora, Sí, exacte, perquè les plantes s'han de regar i abonar constantment, sobretot les d'interior. Bé, a més si m'entens. El teu home i la meva dona són bones persones i no se mereixen que els estigui fent tant. Au. Sí, però convé que la planta, quan és gran, canviï de cossiols, perquè els arrels necessiten lloc quan creixen. Jo no necessito espai, perquè el meu professor té un bon maleter. Què dius, carinyazo? Que tens una reunió i no seràs a casa.
Vine, Ramon. Però què vols de mi? Què punyetes vols de mi? Un pinyol. Basta un pinyol i així sortirà la llavor per fer germinar les bugambilles. Va, d'acord, però només una. Se poden canviar. Hola, Curro. Com estan? Com estan? Que no, joder, que no. Te vaig dir que jo tenc cos per fer que nostra. Però millor si demà al matí, a primera hora m'ho contes tot. Ara, que per assegurar, val més no conformar-se amb un, sinó un bon grapat de pinyols. Però és que tu saps que el meu cotxe no té airbag. Excuses. Sap que aquí tenc gomes. Oh, oblidava que tu les gomes no te van. No, les gomes no, perquè les gomes no afarren. Però no te preocupis, el canvi de marxa funciona perfectament, sobretot la marxa enrere. Idò, de saleta, perquè en joc d'un cotxe tindràs tot un concessionari. Ai, que no m'imagine tot en aquest nit. Saps què te dic? Que el cotxe se queda en el garatge i punt. Molt bé, però una cosa, que les roses, encara que siguin molt guapes i facin bona l'horeta, tenen moltes espines. I ara, la setmana que ve, Que convé podar? poda. Sí, ja saps, té els calculons de setmanes. Bé, camió, me'n vaig popar. Espero que aquesta reunió s'acabi aviat, perquè si no sortiré, però bastanta hora, abans d'hora. Ai, Sílvia, Cati, de sort. Ja està, ja vull, ja podem tornar a xerrar normal. A la fi, ja me tenien manejat en la tia Cati. I Cati. Però... Quan me de... T'ho menjaré tot. Quedamos sempre